Hola, buenas tardes. Venimos a hacer una tutorial sobre lo que es el preacuerdo del tancament de la Model. Este preacuerdo han firmado recientemente con el conseller Mundó las siguientes sindicatos: Comisiones Obreras, CESIF, CATAC. Por un otro costat tenemos a UGT, que ha llevado hasta el último extremo esta negociación. Al final se ha tirado para atrás y dejando solos a estos tres sindicatos que firman un preacuerdo para el tancament de la Model. Esta tutorial versarà sobre la conciliació familiar. Bé, tenim aquí el mapa dels centres penitenciaris de la província de Barcelona. Aquí tenim la Model i els diferents centres on poden anar. Es firma aquest preacord i s'estableixen uns barems exclusius per a aquesta dispersió de funcionaris. Aquests barems, és uns daus tirats a l'atzar, fan que aquests funcionaris s'ordenin en posició. Aquests d'aquí seria l'oficina de règim, o serien altre tipus de funcionaris, de tractament i tot això, i anem a fer un exemple de la tutorial i per reflectir com quedaria la conciliació familiar d'aquests funcionaris. Quan hem tirat els daus, estirar els daus, ens ha sortit una miqueta quina seria la puntuació que treuen aquests funcionaris. S'ordenen en una fila aquests funcionaris, qui és el més antic, qui té més punts, etc. Aquests dos, més en gran, tenen la sort, ben guanyada sort, d'estar a Banràs. Per tant, a Banràs si no tenim 2 places, tindríem 0 places, tenen la sort de pillar la ciutat de Barcelona. I seguim amb els altres, estaríem parlant que aquest funcionari triaria, per exemple, Brians 1, ja no hi haurien 3 places, en quedarien 2, un altre que tria Brians 1, perfecte, molt bé. Tenim aquest senyor d'aquí que tria Brians 2, ja només queda una plaça de Brians 2. Per què està en vermell? Ara ho explicaré per què està en vermell. Ja no queden més places a Brians 1. Després aquest que decideix també anar cap a Brians 2, ocupa Brians 2, apareix el següent de la llista que tria joves. Tria joves es quedaria ja amb 0 places, aquí també tindríem 0 places, i tria el següent de la llista. El següent de la llista és un altre que és de vermell. Per què és de vermell? Perquè és parella d'aquest anterior. Vol triar Brians 1, però com que només hi havia 3 places, ara s'han copat i llavors no pot triar. Per tant, com que no pot triar Brians 1, no pot triar Brians 2, desafortunat, ha d'anar o bé a viure, a treballar a Quatre Camins o a Joves. No, Joves tampoc, perquè no queda places, hauria d'agafar obligatòriament Quatre Camins. Però què passa amb aquesta parella? Aquesta parella ve de per allà, del Prat del Llobregat, li quedava molt bé Brians 1 i la parella es trenca i va a Quatre Camins. La conciliació familiar d'aquest preacord diu que aquest ha de renunciar a aquesta plaça d'aquí i vindre cap aquí. Llavors sí que hi hauria conciliació familiar, evidentment, a una llarga trajectòria de casa seva. La conciliació familiar ha de ser en positiu. Així tenim el mapa, el primer cònjuge ven aquí, el segon cònjuge ven aquí. Bueno, pues esta es la situación. Hay una conciliación en negativo. Este viene para aquí. Nosotros pensamos que tendría que ser al revés, este que viniera por aquí y que la administración se comprometiera a crear una plaza aquí por conciliación familiar. Hay muchas familias en la Modelo, no son infinitas, no coge a todos los funcionaris, però hi ha moltes famílies. Per tant, el bo seria que l'administració, amb un exercici de sensibilitat, escoltés aquesta parella i els oferís una plaça aquí, que s'amortitzaria quan algú d'aquests funcionaris que ja haurien es jubilés, llavors es podria amortitzar. I això seria un esforç per part de l'administració. No, com entenen ells la conciliació? Que aquest funcionari d'aquí renunciï a la plaça, quedin els dos ubicats a Quatre Camins, molt lluny, per exemple, si visquessin al Prat de Llobregat, que en tenim molts. Sí, esclar, tornaríem a recuperar una plaça aquí, aquí passaríem de 4, passaríem a 2, el següent, si tingués el desig d'anar cap a la zona de Brians, guanyaria. Però què passaria amb aquells altres funcionaris que volguessin anar a la presó de Quatre Camins? Doncs que s'aniria ocupant i s'hauria tret una llista, una plaça de la llista. Per tant, ens podíem trobar que, per exemple, ja no la parella vermella, sinó la parella groga, tingués problemes a l'hora d'ubicar-se a Quatre Camins i els anessin distribuint per tot arreu. Això és conciliació familiar negativa. Gràcies per escoltar-nos. És una informació de CAIP.cat.